El document que us presentem conté 6 blocs temàtics i un seguit d'annexes. Aquests blocs són 1. Conceptualització del fenomen. 2. Prevenció de les violències masclistes. 3. Identificació de les violències masclistes. 4. Circuit d'abordatge de les violències. 5. Sistematització dels casos de violència masclista a la CUP. 6. Avaluació de la implementació del protocol i el procés de revisió del protocol. Conceptualització del fenomen. El primer apartat inclou una justificació del propi text, que ja hem resumit també a l'inici d'aquest vídeo. Com a organització vivim en una societat patriarcal i com a tal la reproduïm, incloses les agressions masclistes. És per això que hem d'elaborar eines col·lectives per fer-los front, i el protocol és una d'aquestes eines. La primera acció a realitzar per prevenir les violències masclistes dins la CUP és acceptar el present protocol. Fer-ho implica validar els seus continguts i les actuacions que planteja i responsabilitzar-se col·lectivament de la intervenció en violències masclistes. En aquest sentit, donar legitimitat al propi protocol implica començar a crear una cultura de no tolerància vers aquestes i generar eines per intervenir-hi de forma precoç, intentant evitar així un augment de les mateixes. I és que és fonamental treballar de forma preventiva entre totes les persones que formen part de la CUP per tal de revisar les nostres pràctiques i discursos, per detectar actituds masclistes i poder treballar per modificar-les. En aquest sentit, els eixos d'actuació i les possibles accions a dur a terme s'han dividit en 3 apartats. Eixos de caràcter general, eixos a treballar per homes i eixos a treballar per dones. Aquesta divisió és fruit de la reflexió sobre les possibilitats que té cada espai per treballar unes qüestions i no unes altres. És imprescindible que tant homes com dones treballem per modificar les relacions de gènere i les violències implícites que s'hi generen. Però entenem que també la posició que ocupem dins de l'estructura patriarcal no és la mateixa. Part del treball a realitzar serà diferent. Per part dels homes caldrà una feina destinada a deconstruir la masculinitat hegemònica, únic factor comú en tots els homes que exerceixen violència. A prendre consciència i treballar els seus privilegis i a pensar quin és el seu paper com a home a la CUP. Per part de les dones, el treball va més enfocat a legitimar l'autodefensa feminista davant les violències masclistes, a visibilitzar aquestes violències masclistes com a mètode de canvi social i a l'apoderament col·lectiu per tal de transformar les relacions de gènere. La identificació i detecció de les situacions de violència masclista a la CUP és una passa fonamental per tal de poder engegar el seu abordatge al si de l'organització. Aquesta identificació, però, ha d'anar acompanyada d'un seguit d'eines per fer-los front, de manera que ens acostem als objectius fonamentals de la gestió de les violències masclistes, com espais segurs, recuperació de la dona i reparació del dany, o la no repetició. Cadascuna d'aquestes eines, que anomenem mesures, ens permeten treballar d'acord a uns objectius concrets i fer-ho en una lògica garantista i de proporcionalitat. És per això que s'han definit 4 categories o nivells d'agressions, per ordenar i sistematitzar les violències masclistes i vincular-les a un seguit de mesures d'abordatge concretes. El quadre de violències que es presenta al protocol ens permet identificar les agressions masclistes més freqüents segons el tipus de violència exercida i el nivell de l'agressió, i orientar la gestió en cada cas. Cal tenir en compte, però, que 1. Les agressions o situacions de violència recollides responen a l'anàlisi de les situacions més comunes que es poden donar per part dels nostres militants. 2. El quadre classifica de forma separada les diferents agressions, entenent que s'han donat de manera puntual. En cas que les agressions es donin de manera reiterada, es podrien aplicar mesures addicionals. 3. Es poden donar situacions de violències masclistes no identificades en aquest quadre, les quals també haurem d'identificar i gestionar. 4. Aquest quadre és una guia per orientar la intervenció, però hem de poder analitzar la complexitat de cada cas per prendre les decisions més adequades. 5.
Cal respectar la voluntat i agència de la dona agredida i assegurar la no revictimització i, en general, la imposició de cap mesura en contra de la seva voluntat. Les mesures concretes que es prendran en funció del nivell de gravetat de les violències masclistes exercides i en funció de qui hagi agredit, un home o un col·lectiu, les trobareu al document del protocol. Aquestes mesures s'aplicaran d'acord amb els objectius de la gestió, és a dir, amb una finalitat reparadora i transformadora que permeti treballar per la reparació del dany a la dona que ha estat agredida i la recuperació dels seus espais segurs, la no repetició de l'agressió per part de l'home o el col·lectiu que agredí i la transformació de la seva masculinitat o les seves dinàmiques androcèntriques i masclistes. És per això que aquestes mesures s'adaptaran a les demandes de la dona per la seva reparació i per la garantia dels seus espais de seguretat. Són, doncs, un marc d'eines que es poden fer servir en cada cas per gestionar les agressions, però mai han d'anar en contra de les necessitats de la dona que ha estat agredida, sota el risc de generar revictimització i ser contraproduents. S'ha d'entendre, però, que cadascuna d'aquestes mesures persegueixen un objectiu i hem de vetllar per garantir el dret de la dona a l'accés a la informació i a tots els elements que necessiti per prendre una decisió. Un agreujant és un factor a tenir en compte a l'hora de valorar la gravetat de l'agressió, ja que empitjora la situació i fa més complex tant l'exercici de la violència com la seva gestió. Els agreujants són, doncs, accions o inaccions que porta a terme la persona que agredeix, bé durant l'exercici de violència, bé de manera posterior, i tenen o poden tenir un impacte en la vivència de la dona agredida o la seva recuperació. Els processos d'abordatge de les violències masclistes que es desenvolupin persegueixen els diferents objectius: la recuperació de la dona i la reparació del dany que ha causat, la creació d'espais segurs per a les dones, transformació de la persona o persones agressores. A més, per tal d'assolir aquests objectius i per tal de garantir que el procés que es du a terme sigui just i resolutiu, és imprescindible que els processos de gestió responguin a un seguit de criteris generals. A i B. Urgència respecte al ritme de la dona. Activar i fer el procés de gestió amb la celeritat més gran possible per tal d'aturar la situació de violència i evitar altres possibles efectes negatius, tots sent conscients dels tempos reals de la gestió i sempre respectant els ritmes de la dona que ha estat agredida. C. Confidencialitat. Garantir a la dona que el procés es fa preservant el seu dret a la intimitat, per assegurar que cap dona decideixi no fer el pas de denunciar per por a ser exposada públicament o a les conseqüències d'aquesta visibilitat. En aquest sentit, la confidencialitat és un dret de la dona i un deure de l'agressor, del seu entorn i de tot el moviment. I és una responsabilitat col·lectiva. És per això que hem de lluitar contra la rumorologia dins dels nostres espais formals i informals, ja que garantir la seguretat emocional i psicològica de la dona ha de ser prioritari i això implica, com a mínim, respectar els seus ritmes i evitar la seva revictimització. D. Objectivitat i garanties. En qualsevol procés de gestió es vetllarà perquè es compleixin els drets d'ambdues parts i es farà una revisió objectiva del procés, d'acord amb el protocol. E. Proporcionalitat. Com ja s'ha explicat, les mesures que es prenguin durant el procés són una eina per aconseguir uns objectius particulars, els quals a la vegada responen als objectius generals del protocol i els processos de gestió. Així doncs, per tal que siguin útils i justes, aquestes mesures han de ser proporcionals als fets ocorreguts i a les violències exercides. Només d'aquesta manera es garanteix que siguin justes, s'ajustin a les necessitats del cas i donin resposta i reparin la situació de violència. Per tal de garantir la proporcionalitat, el protocol inclou una classificació d'agressions masclistes, la qual ha de servir de guia. F. Claredat en el procés de gestió.
Un altre element important a tenir en compte a l'hora de prevenir la potencial revictimització de la dona que inicia un procés de gestió a la CUP és ser conscients de les potencialitats i els límits d'aquests processos. Si no comuniquem clarament el que es pot o no esperar d'aquests processos, correm el risc de generar unes expectatives en la dona o el seu entorn que resultin inassumibles per la Comissió d'Abordatge d'Agressions Masclistes, que gestiona el cas, i que fins i tot acabi portant al fracàs de la gestió. La comunicació clara i fluida amb la dona permetrà, per una part, garantir el seu dret a la informació i a unes decisions autònomes, al mateix temps que garantirà que no generin expectatives inassumibles que acabin generant un malestar extra o fins i tot una revictimització de la dona. Agents que intervindran en el procés. Per tal de garantir processos que segueixin aquests criteris generals, és necessari disposar d'agents o òrgans legitimats, amb formació especialitzada i capacitat per encarregar-se de manera rigorosa d'aquesta tasca. En aquest sentit, tot i que la CUP apostem pel treball col·lectiu per la transformació de la nostra organització, hem de tenir en compte que quan parlem de processos d'abordatge de violències masclistes, estem parlant de treballar amb persones que han patit violència pel fet de ser dones i que necessiten un espai de gestió que sigui segur i responsable per fer-se'n càrrec. En aquest sentit, l'existència d'òrgans especialitzats i legitimats a dins la CUP és necessari per minimitzar danys, garantint que les persones que facin la valoració decideixin les mesures a prendre i facin l'avaluació i el seguiment de cada cas puguin fer-lo amb objectivitat, garanties i legitimitat. En aquest sentit, i donada la naturalesa de la nostra organització, resulta imprescindible la creació de comissions d'àmbit nacional i territorial que valorin els casos i estableixin un pla de treball. A l'esborrany trobareu ben definides les competències i responsabilitats de cada un d'aquests òrgans, així com la seva composició, elecció i relleu de les persones que conformin part d'aquestes. Responen a fórmules matemàtiques, sinó que han d'adaptar-se per aprofundir i donar resposta al context i complexitat particulars de cada cas. A. Assessorament. Fase prèvia a l'activació del protocol que té l'objectiu de resoldre dubtes, donar informació detallada i valorar conjuntament amb la dona les expectatives i les potencials conseqüències d'activar el procés de gestió. B. Anàlisi del cas. El procés formal de gestió dels casos de violència masclista s'inicien amb una primera fase d'anàlisi, que comença quan la dona agredida o el seu grup de suport decideixen formalment iniciar el procés. L'objectiu d'aquesta fase és fer una anàlisi curosa de la situació denunciada, identificar quines mesures concretes poden servir als objectius de la gestió. Comprèn, doncs, tres accions concretes. 1. Recollir el relat de la dona que ha estat agredida. 2. Escoltar la versió de l'home o col·lectiu que presumptament ha comès l'agressió. I 3. Fer una valoració analítica de la situació per acordar les mesures adequades pel cas. Aquesta fase ha de durar com a màxim un mes i mig. C. Resolució del cas. Un cop la fase d'anàlisi s'ha dut a terme i s'han pres les decisions pertinents sobre el cas, incloses les mesures que es duran a terme, la segona fase de la gestió és la resolució del cas. Aquesta fase té per objectiu garantir que els acords presos es porten a terme i s'apliquen les mesures. Consisteix en la comunicació de les mesures tant a l'home o al col·lectiu que ha comès l'agressió com a altres agents estratègics que es consideri dient. La fase de resolució del cas no s'ha d'allargar més de 2 setmanes.
D. Seguiment del cas. Un cop finalitzada la resolució del cas d'acord amb l'anàlisi prèvia, comença la tercera fase del procés de gestió, el seguiment del cas. Aquesta fase té tres objectius principals. Garantir el compliment de les mesures de manera continuada amb el temps. Avaluar l'estat i l'evolució de la dona en el seu procés de reparació, recuperació i restauració dels espais segurs. I avaluar el treball que està fent o s'està fent amb l'home o col·lectiu. Aquesta fase del procés de gestió és la més dilatada en el temps, tot i que la seva duració exacta dependrà del temps acordat per a cadascuna de les mesures. El protocol incorpora la seva pròpia revisió, avaluació i redefinició. Aquesta serà cada 3 anys. Responsabilitat de tota la militància i coordinada per la Comissió d'Abordatge d'Agressions Masclistes Nacional.